L'estiu de 2011, el Perelló comptarà amb un nou centre de salut. Este matí s'ha col·locat la primera pedra del futur edifici que estarà finançat pel PLAE amb més de 230.000 euros i en el que la Conselleria de Sanitat aportarà tot l'equipament. El subdelegat del Govern a la Comunitat Valenciana, Luis Felipe Martínez, així com el secretari autonòmic de Sanitat, Luis Rosado, i els alcaldes de Sueca i el Perelló, Joan Baldoví i José Miguel Fos, han coincidit en la importància de col·laborar totes les institucions per traure endavant projectes necessaris com este. El problema que han tingut sempre és la disposició del sòl. No havia terreno per fer un centre de salut, exactament el mateix cas que tenim en l'escola del Perelló, que finalment l'anem a col·locar en la meitat de lo que va ser el poliesportiu. Això ha sigut el gran problema. I en vista de que no va haver sol i penosament no sabrem quan n'hi haurà i se generarà sol per dotacions, que aprofita l'acte també per reivindicar-ho i més davant de les autoritats tant estatals com autonòmiques, no tenim més remei que anar allà on podem. El que queda, i afortunadament, això que era el pati de l'escola vella, no el veiem en lloc més idòneo, però és l'únic que n'hi ha, exactament igual que en l'escola. Que agrair a tots els que han fet possible això, el govern de l'Estat per mig del planer i la Conselleria de Sanitat, qui va encarregar-se d'equipar de l'equipament de lo que va ser això. També vull agrair a l'Ajuntament de Sueca, donat que quan se va fer el reparto del plan estatal al Perelló soles li corresponien 225.000 euros i no permetia cofinanciació, ens va fer el favor d'integrar tota l'obra, encara que nosaltres tinguem que tornar la nostra part, per supost que sí, però ja és prou favor el que se va fer de poder integrar tota l'obra en aquest moment. Per això, des d'ací, en nom meu, dels meus companys i dels perelloners, moltes gràcies al govern d'Espanya, moltes gràcies a la Generalitat Valenciana i moltes gràcies també a l'Ajuntament de Sueca. Destacar que ha sigut molt important el que d'una banda la Generalitat finançara l'ampliació de la depuradora i d'altra banda que en les inversions de l'Estat els alcaldes puguem fer les obres que creguem que són necessàries per als nostres municipis. Ara com ara, avui fiquem la primera pedra d'este nou centre de salut, que és un equipament que en definitiva ve a donar una major qualitat de vida a la gent. Per tant, com a alcalde de Sueca, agraït també a les paraules de l'alcalde del Perelló, en definitiva, els alcaldes estem per a ajudar-nos i des de Sueca enteníem que era prioritari. Abans de fer qualsevol altra obra que no fos tan prioritària en Sueca, era molt més prioritari fer un nou centre de salut així en el Perelló i, per tant, no tindrem cap inconvenient en fer aquest canvi per tal d'ajudar a la gent del Perelló, que en definitiva també és la nostra gent. Quan totes les administracions col·laboren en un projecte, són capaços de fer tot. Aleshores, això és el més important. La col·laboració entre administracions no es fa realment importants i no es fa realment tan forts que podem abordar qualsevol cosa. Avui estem així tres administracions, l'administració local, l'administració autonòmica i nosaltres l'administració de l'Estat, per un projecte comú que és fer un centre de salut així. Jo crec que aquest és un exemple que tenim que continuar i seguir sempre. És molt important que el treball que tots treballem en la mateixa direcció. Enhorabuena porque vais a tener un centro de salud fruto de la colaboración entre diferentes administraciones. Esto es un elemento importantísimo. Todos sabemos lo que en este momento está cayendo, no precisamente lluvia hoy, pero sí que está cayendo una situación muy mala sobre toda España y sobre toda Europa, fruto de la crisis económica. Entonces, este momento es en el momento en donde se saca la responsabilidad de los gobernantes. Yo creo que en este momento es cuando todas las administraciones debemos de colaborar, la administración central, la administración autonómica y, por supuesto, las dos alcaldías que ustedes tienen. Yo creo que en este momento es una demostración de que estamos de enhorabuena porque dentro de todo, dentro de lo que sucede, dentro del día a día, por lo menos ustedes pueden hablar de que en este momento se está obrando con responsabilidad, porque al fin y al cabo todos hemos aunado nuestros esfuerzos para que puedan tener este centro de salud aquí. L'edifici s'alçarà junt a les escoles velles, sobre una superfície construïda de vora 400 metres quadrats. El nou centre de salut tindrà 3 plantes i comptarà amb una àrea de recepció i administració, 6 consultes, 2 d'elles de pediatria, 2 sales d'espera i un pati ajardinat. Donarà cobertura als més de 2.000 habitants de l'entitat local menor.
El Centre Cultural Bernat i Baldoví va acollir ahir diumenge la presentació del tercer campus de futbol Cristian Castells, que té lloc des d'avui i fins el pròxim dissabte en diferents espais de Sueca. A l'acte inaugural assistiren els alumnes inscrits en guany al campus, així com els seus familiars. Tots ells pogueren veure de prop el jugador de l'Alavés, Dani Bouzas, i participar de l'homenatge que se li va retre al desaparegut Paco Campillo i a l'exfutbolista sueca Bernardo Planes. La tercera edició del campus Cristian Castells torna a estar organitzat pel jugador de Sueca en col·laboració amb la regidoria d'Esports. L'habitual cos tècnic de les anteriors edicions serà l'encarregat de dirigir els entrenaments. Avui, al casal de la Falla Ronda Bernat Aliño, està previst que l'exfutbolista, entre altres d'equips com ara l'Atlètic de Madrid, el Saragossa o el Milà, Javi Moreno, els impartisca una xerrada als joves.